enganchas toda la vida, ya veo. ¿Comes así o así? Ay, ya se me está despegando. Vale, al principio heu de centrar el paper negre a la vareta. Ya sé que no arriben las puntas, ya lo sé. No arriben las puntas, pero heu de centrar a la vareta y comenzar a engancharlo. Vinga, va. Bueno, perfecte. Ara, comenceu per una banda perquè s'ha d'enrotllar, perquè s'ha sobra. Vale? Com anem, això? Molt bé, la taula va molt bé amb això, eh? Però bueno. Això. Perfecte. Centrada i comencem d'una banda i anem enrotllant. Molt bé. Vinga, poseu molta cura. Com va aquesta? Molt bé. Molt bé, que xula. Això ha quedat molt bé, eh? A veure, el següent pas, quin és? El següent pas. Bé, tothom ja ho té? Quasi, quasi, no? Vinga, és habilitat que teniu. Tot per allà. Tot per mare cuia. No passa res, mira. Si passa això, no passa res. Un pas així. No passa res, no ho tenim res. Així no. El blanc va enganxat a les puntes. Per sobre del negre. Perfecte. Sí, no és igual, és una part més llarga que una altra. Si t'hi fixes, enrotlla. Si poses així, l'altre també igual. Doncs l'altre igual. Com que tots els papers són iguals... Mare de Déu, quantes varetes! Quantes varetes que veus? Molt bé, molt bé. Què podeu fer? Màgia, molt bé. I, per exemple, podeu saber com s'aguanta una vareta a la mà? Ah, és veritat, pot aguantar així, és veritat, que no se n'ho veia correu. Però màgicament, màgicament, fixeu-vos, eh? Mireu. Mireu. Ara ve el secret. Mira, s'estava aguantant jo. És que he fet una mica de trampa, eh? Vale, a veure, que tothom ensenyi així la vareta. Vinga, la mà oberta. A veure. Molt bé, molt bé. Escolta, sembla que no, però... Vale? També ho podeu fer així, mireu, amb una sola mà. Sembla que la vareta flota. Però l'estic aguantant amb el dit també. Qui l'ha vist? Qui ens ha donat el truc? Molt bé. Bueno, no, però res, no digueu res. Que si no el Mac sembla molt malo. D'una altra manera d'aguantar una vareta sola, en l'aire, vale? Atenció, vieu. Perquè l'aguanto amb el dit de l'altra mà. Ah? A que no ho havíeu pensat? Jo sí, jo sí. Tu ho havies pensat? A veure, tothom, a veure com ho fa, va. Aguantem la mà amb l'altra mà. Molt bé. Escolta. I ara ve la trampa. És que m'he posat un pal aquí. M'he posat un pal. Si teniu algun rellotge, algun dia una pulsera, podeu posar un llapis i mireu, la vareta queda aguantada. Era una petita broma, eh? Però ara sí, ara ve la màgia de veritat. Atenció. La meva mà, la meva vareta. Molt bé! Us vaig explicar també el secret.
mí es un secreto. ¿Cómo es el tuyo? Es un gran, ¿eh? Es una celda, pero no tan gran. Es petita. ¿Por qué? Porque se han de tapar más dins. ¿Sí? Claro, cuando la gente dice, ¿qué pasa con un mes a Pantosi? Siéntate, cada tarde lo pongo una vuelta. Perfecta, mira. Ahora que es así. Ahora que girarlo. Mira, puxa una miqueta. Vaya, vaya el disc que tens, eh? Afluixa, afluixa, així. Ara, mira, una miqueta, posa més, mira. Jo ho faig a prop perquè tu ho veig, va? Mira, passa així. Vale, i després, al girar, afluixa. Que aquesta és una miqueta m'ha tragat un passó. Jo soc José Vares, president de l'Associació Torre Vidrata. Jo soc la Sònia, que soc la tresorera. Expliqueu una mica què és el que farà en aquest esdeveniment, perquè també explicaves que era un impacte diferent a altres festes majors, no? Bueno, aquest any fem un vermut musical, un format de 3-4 horetes, durant la festa major, de 12 a 3-4. Normalment havíem fet de 12 a 12, i aquest any fem una mica més reduït, un vermut musical, amb el tema de truita i tot això, una mica de que la gent fes el vermut i gaudeixi de la cervesa, la música en viu i tot això. Parleu molt d'aquesta cervesa que us ha preguntat i també hi ha una convidada, no? Com deies? No l'agafo, no l'agafo. La cervesa que portem són dues, la nostra, que es diu la Miranda, per la cúpula de la Torreta, i llavors l'altra portem una convidada de per aquí de la zona, amb coneguts nostres, que és una mica més fluixeta, que de cara a l'estiu també va una mica millor. I la idea és acostar la cervesa artesana amb tota l'ecologia que porta, tota la cultura musical i tots els sabors, els olors, aquí en el barri. Explica'm, em deies que farà una fira de la cervesa, si és com per anar deixant el tot estar la gent perquè es prepari per aquesta fira, explica una mica. Serà la tercera fira que fem ja, una la vam fer durant la festa major, l'altra per la pandèmia es va anul·lar la festa major i la vam fer més endavant també el 16 d'octubre l'any passat, i ara aquest any la farem el 8 d'octubre amb un format també de 12 a 12, amb música en viu, amb DJs, amb cates, maridatges i tres cerveseres també conegudes de la comarca que vindran també a acompanyar-nos. Tot just acaba la comunicació, com veieu l'ambient de la festa major? La gent tenia ganes, vosaltres teníeu ganes de tornar? Bueno, la gent amb el tema del Covid té moltes ganes de festa, té moltes ganes de vindre, de trobar la cervesa nostra del barri, de fer una cerveseta, de parlar, de trobar música en viu, tot això la gent. Vam fer el vermut musical al format aquest, a la festa de la Creu, i va sortir molt bé. La gent va respondre molt bé al barri, la gent li va agradar molt, i hem pensat que per la festa major fem una altra coseta com la festa de la Creu, que va sortir molt bé. Perfecte, moltes gràcies. Thank you.
¿Qué tal? Cada una luego que se la busque la suya. Porque tiene, está muy verde, está jamón, está muy... ¿Y esta es la competitividad? ¿Qué? Soy la competente.